el grup Quart Primera ha tocat en un jardí de Figueres. Ha estat un concert al domicili de la guanyadora del concurs que l'Acústica i Comerç Figueres van convocar per recollir fotos del festival. Unes 40 persones han pogut viure un concert diferent, amb un diàleg constant entre el grup i el públic. La història aquesta de començar a fer concerts a les cases va néixer perquè érem una banda que no teníem ganes d'assajar en un local d'assaig normal, perquè normalment ens menjàvem el soroll del local del costat. Llavors el que vam fer va ser començar a assajar a les nostres cases. Llavors, clar, assajàvem amb uns volums super tranquils, super baixets, i llavors una mica ens va dir: "Escolta, per què no veniu i per què no toqueu a casa meva?" Va anar molt bé, i llavors, d'arrel d'això, doncs ens van anar a convidar diferents amics, fins que doncs, mica en mica va anar passant com si haguéssim la veu, i ens va començar a convidar gent desconeguda. I llavors doncs ja era una qüestió que, com vam començar a sortir una mica a premsa, doncs vam començar a rebre emails de gent que no coneixíem, de fora de Barcelona, perquè nosaltres som de Barcelona. I llavors doncs hem anat sortint de Barcelona anant a tocar doncs, a menjadors de casa que no coneixem. Em vaig despertar al teu costat amb el cap sagnant, cosint el meu front esguinçat, et vaig sentir. Anem tots una mica sobre la marxa, no hi ha res... Així com quan tu vas a un concert, els rols sempre estan molt clars, no? Banda, públic, no? I queda tot molt clar, i aplaudeixen, i en tot cas fan un bis i tal, i passa una entrada i no sé què, no? Aquí tot és molt més freestyle, o sigui, tot és molt més lliure, i llavors pues, venim aquí amb el nervi, la gent que ens rep també és el nervi, perquè et fiques a casa seva, i llavors, bueno, quina hora comencem? Bueno, pues, no sé, quan arribi la gent, no? Anem fent una mica d'aquesta manera, i llavors jo crec que està molt bé perquè trenques una micona aquesta barrera que normalment hi ha i aquests rols que hi ha preestablerts, i llavors pues, per això ens agrada anar-ho fent de tant en tant, no? perquè podem pues, anar renovant aquestes coses. Aquí hi ha de tot. Hi ha el matxembrat de familiar, hi ha amics, algun amic d'un amic, però hem intentat no fer-ho gaire extens perquè si no se'ns podria allò desmadrar. Però molt bé, calcula uns 40. Uns 40. Jo calculo. Amb nens, hi ha tot un... Hi ha gent més... Allò, hi ha nens, hi ha adults, hi ha els meus avis, hi ha els meus tios, allò, hi ha tot tipus d'edat. Però no, és un grup amb molta projecció, és dels grups que ara mateix està, doncs, vaja... amb més credibilitat davant dels mitjans, cada cop té més públic i, bueno, ojalà els puguem fer l'Acústica l'any que ve i ojalà l'any que ve ja puguin omplir una plaça Ajuntament, que seria la bomba, no?